Carretilles elevadores, gracias. Bueno, entonces, ha fet una comanda de 1.500 carretilles elevadores de estas amb celes d'hidrogen. Amb celes d'hidrogen, no? I això era un argument per dir, ostres, quan si comença aquest tipus amb aquests grans operadors, que probablement 1.500 carretilles elevadores per aquest monstre és una fracció relativament petita, no? De les que té en tota la seva organització, però això mostra que va amb una determinada tendència i que a més això facilita el mercat que pugui donar, perquè les celes d'hidrogen saben que és una tecnologia disponible fa molt temps, però que des del punt de vista operacional no ho està tant temps. Bé, i per acabar, diríem, hem posat l'escala del context mundial, els he posat una sèrie d'un parell d'exemples dels Estats Units i d'Anglaterra. Ja diríem, i a Catalunya què estem fent amb això? Bueno, no els hi faré una anàlisi detallada del que s'està fent. L'únic que els hi diria que malgrat que he començat criticant l'Alba, ja sé que ara m'ho retrobarà, no? La econovació, i malgrat que he començat no criticant la econovació, el nom de la econovació, no? Però realment això lliga molt, lliga molt amb totes les polítiques que intenta i que està desenvolupant la Generalitat de Catalunya. Primer, ja que he dit això ara, us agraeixo el sentit que crec que té aquest laboratori, perquè, observin, fixin-se que jo he dit que un dels problemes d'introduir el missatge aquest del millor ús de recursos, d'eficiència i tot això, és que a vegades es manté en un nivell molt teòric, i llavors potser les persones que teniu responsabilitats executives en una empresa dius, ostres, però per això amb la meva empresa què representa i tant. I llavors tenir una via en la qual experiències d'altres vegin com s'han materialitzat, en quin context s'han materialitzat, i exemples pràctics com els que hem vist avui, que segurament aniran veient en el cas d'aquesta actuació d'aquest laboratori, jo crec que són molt positius, no? Per tant, doncs, l'enhorabona a aquesta iniciativa, no? Deia que en quins aspectes, diríem, la Generalitat de Catalunya va en aquesta direcció? Doncs en citaré dos o tres. És a dir, el govern va aprovar l'estratègia Catalunya 2020, el que es diu ECAT 2020, i la RIS3CAT, que són dues estratègies que comporta les seves prioritats en el context dels programes europeus que ens han d'arribar fins al 2020, que aposta per un model de creixement fonamentat en el coneixement i la innovació, en l'eficient ús dels recursos i respectuós amb el medi ambient, i també que creï ocupació que garanteixi la cohesió territorial i social. Llavors, un dels eixos d'aquesta estratègia és millorar l'entorn de la innovació, per tant, és molt oportú el laboratori aquest d'innovació, en què es prioritza els aspectes ambientals, és a dir, l'ecoinnovació. Per tant, també lliga estrictament, nominalment, amb el que utilitza, amb el que defineix l'estratègia RIS3CAT. I llavors això en què vol dir? Doncs que hi ha una sèrie de programes, això és un pla, una estratègia, és a dir, que no defineix mesures concretes que s'han d'anar desenvolupant a partir de plans determinats, però que dona suport a solucions d'ecoinnovació sistèmiques amb solucions globals basades en nous models de negoci innovadors, que desplegarà programes de compra pública verda, és a dir, on els elements, entenent que la compra pública és un element dinamitzador de determinats sectors, i en aquest cas els elements dirien verds, que tot i que els he criticat al començament, la seva definició és molt pràctica, els elements que incorporin que en aquesta compra hi hagin unes vies d'afavorir aquells productes, aquells serveis que tinguin cura especialment dels aspectes ambientals, tindran uns elements afegits d'impuls, no? L'impuls de regulacions i estàndards que afavoreixin els productes, els serveis i les tecnologies ecoinnovadores, l'estímul de la demanda privada de productes i serveis respectuosos amb el medi ambient i les mesures per promoure les energies renovables i l'estalvi. Això és una estratègia genèrica del govern i després del departament que represento, el Departament de Territori, té una estratègia catalana d'ecodisseny, del qual
que ha de, aquesta arriba fins al 2015, és a dir, té un recorregut molt més curt que el que hem dit abans, que té doncs tot un reguitzell de mesures que també ja s'estan aplicant, el registre EMES, l'ecoetiquetatge, un programa de deduccions fiscals sobre l'impost de societats que ha de, diem que convé anar-lo aprofitant al màxim, i una sèrie de premis que fins ara havien estat el Premi de Disseny per al Reciclatge, que potenciava o feia ressò d'iniciatives, algunes molt modestes, algunes molt amb molta repercussió, i d'altres, fins i tot els diré, una mica decebedores, i ara els explicaré per què dic això, no? I que aquest premi es convertirà en el Premi Catalunya d'Ecodisseny. Per què els deia això una mica decebedores? Perquè fixin-se quins contrastos hi ha, i això també va sortir en els mitjans de comunicació. El Premi del Disseny per al Reciclatge que vam donar farà, doncs ara no recordo, però no farà més de 6 mesos, un dels premis va ser otorgat a les persones, a una empresa que havien dissenyat una bicicleta tipus, diríem, tipus bici, una bicicleta que tenia una component elèctrica dissenyada per una empresa, purament per uns innovadors, per uns emprenedors, perdó, ecoinnovadors, emprenedors ecoinnovadors d'aquí, de casa nostra, que va guanyar el concurs del bici de Copenhague. Va guanyar el concurs del bici de Copenhague. Llavors, va morir d'èxit, per dir, bueno, no va morir afortunadament, però el contrast que els hi volia dir era que quan es van trobar que havien guanyat i que havien de portar 10.000 bicicletes, necessitaven l'estructura de producció empresarial per dur-la a terme aquestes bicicletes, i no la van trobar aquí a casa nostra. No van trobar ni estructura empresarial ni tan sols van trobar finançament per dur-la a terme, perquè estaven disposats ells mateixos a crear la seva empresa. I van haver de vendre a negociar amb una empresa alemanya que finalment ha estat en patent d'aquí la que ha donat suport a complir el contracte d'aquest concurs guanyador. Clar, és una cosa que colpidora, no? Ja ho veuran, per què? Perquè es reconeix la innovació, però a la vegada reconeix que, bueno, que tenim moltes coses a millorar per poder ser eficients en aquest context, no? I acabo ja, perquè em sembla que m'estic estrenant massa, que sí, no? I l'altre element que també des del govern estem impulsant és, en un context gran, s'ha fet una anàlisi de tots els sectors econòmics a Catalunya per veure, per delimitar específicament en quins d'ells es pot fer accions determinades per impulsar l'economia verda. I quan dic de tots els anàlisis, perquè a vegades tenim tendència a pensar que l'economia verda és l'economia relacionada amb el medi ambient. Jo crec que aquí ja no cal dir-ho això, perquè ja ha quedat molt clar que no ho era, no? Però l'anàlisi aquest que s'ha fet és una anàlisi transversal de tots els sectors econòmics a Catalunya, i s'està intentant ara focalitzar una sèrie de mesures concretes en uns determinats sectors en els quals es pensa que l'impuls d'aquestes actuacions d'economia verda, que és el mateix que durant tota la meva intervenció i que vostès han estat treballant durant tot aquest matí, doncs poden fer que aquests sectors siguin més competitius o puguin ajudar a promoure aquest tipus de sectors econòmics pel nostre país, perquè no passin exemples com aquest que acabo de manifestar. Per tant, jo només per acabar em queda doncs felicitar els promotors de la Fundació Fòrum Ambiental, a Foment, a l'Obra Social La Classe, que també dona suport a això, i a Inèdit, que em sembla que també estan al voltant d'això, desitjar-los els millors èxits en aquesta tasca que estan posant a terme i també assegurar-los el suport del govern en totes aquestes accions que duran a terme. Moltes gràcies i bon dia. Pues, molt bé, moltes gràcies, Josep Enric, moltes gràcies a tots vostès, i ens veiem el 10 de juliol per al segon seminari que tenen aquí anunciat a la pantalla. Moltes gràcies, bon dia.